Benvinguts a Món de Llengua. Avui parlarem d'algunes ultracorreccions que hi ha en la fonètica de la nostra llengua. Avant! Abans que res, hem d'intentar definir el terme ultracorrecció. Què és una ultracorrecció? És la interpretació d'una forma correcta de la nostra llengua com si fora incorrecta i substituir-la per una altra que nosaltres pensem que pot ser preferible, etc. Volia parlar-vos d'algunes de les ultracorreccions més habituals dels aspirants de les proves de certificació de valencià i com podem evitar-les. La primera ultracorrecció és la pronúncia del pronom o, pronunciat eu o u. Este pronom provoca dubtes, molts dubtes. Per què? Perquè pot pronunciar-se de moltes maneres depenent del context en què es troba. Per exemple, si aquest pronom, que pot ser, per exemple, de complement directe neutre o d'atribut, substitueix aquestes funcions sintàctiques, apareix de manera preverbal, és a dir, abans d'un verb, per exemple, ho anote, ho veig, es pronuncia u o eu, d'acord? Si aquest mateix pronom apareix darrere del verb, vull dir-ho, ja es pronuncia com a o, d'acord? Però compte, si va en combinació d'un altre pronom, vull dir-te-ho, ja es pronuncia u també, o li ho vull dir, o te ho vull dir, d'acord? Per tant, arribem a la conclusió següent. Si aquest pronom o està en combinació pronominal, es pronuncia u o eu. Si està davant del verb, també es pronuncia u, ho dic. Però si està darrere del verb, no es pronuncia u o eu, es pronuncia tal com s'escriu. L'error més habitual és pronunciar sempre aquest pronom com a o, i trobem casos en què la gent fa li ho dic, vull dir-t'ho, etc. Ultracorrecció número 2, la pronúncia de la terminació isar o d'aquests verbs que acaben en isar i derivats. Per exemple, organitzar, canalitzar, no sé, tots aquests verbs que acaben en isar es pronuncien, d'acord? O molta gent els pronuncia tal com s'escriu, amb una teseta i a més ensordida, no? Organitzar, globalitzar, no? I aleshores, com es pronuncia això? Només heu d'anar al Diccionari Normatiu Valencià per veure que es pronuncia com una S sonora, d'acord? Com una Z, d'acord? Organitzar, globalitzar, canalitzar, etc. Una altra pronúncia admissible per altres gramàtiques o per altres manuals d'estil o normatius és la pronúncia DZ. Per tant, hi hauria una D subtil abans d'aquesta Z que vos estic comentant, però mai en la vida pronuncieu com es pronuncia, per exemple, la paraula 12, que ahí sí que tenim una TZ poc més ensordida, per tant hem de fer aquesta diferència molt, molt clara. Ultracorrecció número 3. No podem pronunciar la R que s'ha d'emmudir. Hem de respectar els emmudiments. Per exemple, les consonants epentètiques, de suport, etc. Alguns d'aquests exemples els tenim en verbs com, per exemple, prendre, que s'escriu prendre, però es pronuncia prendre, i els derivats també, aprendre, per exemple. I també en paraules com, per exemple, arbre, que es pronuncia arbre. Totes aquestes qüestions s'han de tindre en compte per tal de crear un valencià natural i genuí, i no caure en la qüestió de pronunciar les paraules tal com s'escriuen. A que en anglès no tenim aquest dilema. Es pronuncia d'una manera, s'escriu d'una altra i posem el filtre en cadascun dels canals en els quals ens trobem. Ultracorrecció número 4. Les vocals balladores i les consonants balladores. Per què hem d'evitar això? Si no controlem quan obrim les vocals i quan sonoritzem les palatals, una obertura de vocal ja sabeu que és en això, ciència, paciència, totes aquestes vocals que s'han d'obrir quan toca, si no les obrim quan toca, queda un valencià de plàstic, com diria el meu amic i company Vicent García Perales. Per tant, hem de controlar molt bé quan obrim i quan tanquem, perquè si no, obrim totes les vocals i queda un discurs de la manera que estic fent jo ara, d'acord? D'igual manera que tampoc podem sonoritzar les palatals, sempre. És de veres que vos han ensenyat que cal sonoritzar quan toca, no? Casa, bellesa, etc.
Però jo sé que hi ha algunes comarques del nostre territori que fan la sonorització en algunes paraules que no tenen una S sonora, per exemple, una sibilant sonora. I aleshores tenim casos com pressió, depressió, quan porten doble S. I per tant no s'haurien de pronunciar de manera sonora. Molt en compte amb això. Vocals obertes quan toca i consonants sonores o sonoritzades quan toca. I fins així el vídeo d'avui. No oblideu subscriure-vos, campaneta, i d'ací pocs dies penjaré un nou vídeo amb ultracorreccions per un altre apartat de la llengua, d'altre pilar de la llengua, de la morfosintaxi, morfologia, sintaxi, no sé què fareu, però moltes gràcies per estar ahí, a veure si arribem als 1000 subscriptors prompte. Feu bondat i a cuidar-se.